És un dels projectes de la coneguda com a metodologia Housing First, primer la llar més innovadors a tot l'Estat i a Europa. La llar Rosario Endrinal, situada al barri de Sarrià, permet a 10 dones en situació de carrer a disposar d'un pis en el mateix bloc per mirar de tirar endavant el seu projecte vital. Aquí hi arribaran d'aquí a una setmana dones soles, majors d'edat i en situació de sensellarisme cronificada. Tracta de poder acompanyar les dones des d'una perspectiva de reconeixement al dret a la vivenda, que són dones que, malgrat tenen moltíssimes capacitats i són dones supervivents, també tenen un ampli conjunt de necessitats complexes que es podran acompanyar. Si bé les dones viuran soles en un pis el temps que necessitin, en els espais comuns, si ho volen, disposen d'acompanyament socioeducatiu. Cal pensar que moltes d'elles fa més de 7 anys que estan al carrer i han de tornar a prendre activitats tan aparentment quotidianes com cuinar el menjar. L'acompanyament professional es planteja d'alta intensitat i des de la proximitat. Per tant, les professionals aquí el que faran és acompanyar les dones en els diferents objectius que elles es van plantejant. Un dels elements diferencials de Rosario és que elles no hauran d'adaptar-se a Rosario Endrinal. Rosario Endrinal s'adapta a elles. A la part baixa dels apartaments hi ha una zona amb rentadores i trasters. Aquí moltes d'elles deixaran els objectes que acostumen a portar en un carretó per aparcar-lo i mirar de començar de nou.